Embellint de bellesa la Vall de Segó, repassa impacient per ser descoberta Benifairó de les Valls, un privilegiat racó a 32 quilòmetres de València, on la calma s'instal·la a cada pas. Sembla mentida que només a 32 quilòmetres de València puguem trobar un poble amb aquesta tranquil·litat i este silenci. Bon dia, benvinguda a la Casa Rural del Patí de la Lleia. Gràcies. T'ajudo? Vinga. Al casc antic de Benifairó es troba el Pati de la Lleia, una antiga casa que ha sigut rehabilitada i adaptada com a casa rural per acollir els visitants. Amb el sabor i l'essència de les coses antigues, aconseguís que aquell que la visita se senta com a casa. Que està al jardí. T'agrada? Sí. I la casa. La casa és preciosa. Moltes gràcies. Jo crec que vaig a passar un cap de setmana ben relaxat. Esperem que sí. I el que vull és que m'expliques també quines altres coses puc fer per la zona. Hi ha moltes coses que fer. Pots acostar-te a l'Ajuntament i allí t'informaran millor. Molt bé. Benifairó és un poble amb un encant molt especial. Hola, bon dia. Bon dia. Una de les coses que més m'agrada és la calidesa de la seva gent, o anar passejant pels racons del centre històric. Anem a conèixer ara alguns detalls més. Hola, bon dia. Bon dia. He vingut a passar el cap de setmana i volia que m'informaren sobre activitats que es puguen fer a la zona. Sí, molt bé. Així és el fullet que m'he editat i on està tota la informació per als que vinguin a visitar-nos puguin gaudir millor del nostre poble. Mira, així tenim a Toni, l'alcalde. Toni, esta xica ve a per informació del poble. Hola. Hola, bon dia. Benvinguda a Benifairó. Gràcies. Vols que anem a fer una volta pel poble i vas conèguer-lo? Això serà tot un luxe. Vale, anem. Com hauràs vist, Benifairó està a mitjà de camí entre València i Castelló. Estem en un entorn privilegiat, estem a molt pas de muntanyes, hi ha un pas de la mar, i això ens dona peu a tindre un clima molt suau i agradable, que afavorís la vida de la gent i el conreu. Quins han sigut els conreus tradicionals de la zona? Fa molts anys el conreu típic és el de l'agricultura dedicada a la taronja. Últimament està perdent-se, perquè la gent s'està dedicant ja a activitats industrials fora del poble, però el conreu principal sempre és la taronja. I quants habitants teniu al municipi? Pues a l'últim cens tancat, el de l'any 2010, n'hi ha 2.162 habitants. Durant molts anys el cens ha estat al voltant dels 2.000 habitants, però els últims 3 o 4 anys ha hagut un xicotet augment per la vinguda de parelles joves que han afavorit el creixement vegetatiu, el naixement de xiquets i que tinguem més xiquets en edat escolar. He vist que n'hi ha també un institut a l'entrada del poble. Sí, en terme municipal tenim una escola municipal i n'hi ha un institut que dona servici als 5 pobles de la Vall de Segó. I les coses que jo puc fer el cap de setmana, que passi així, així de temps lliure, d'oci...
Pues una de les principals activitats que fa la gent és el senderisme. N'hi ha diverses rutes marcades pel centre excursionista que abarquen tant el poble com el resta de pobles de la Vall de Segó i que tenen una gran acceptació, cobreixen distàncies mitges curtes que permetessin que puguis dedicar el temps que vulguis. A banda, està la visita a lo que és el nucli històric del poble. Uh-huh. N'hi ha diverses cases pairals de principi del segle XIX que se mantenen segons la tradició i que poden ser visitades durant certes èpoques de l'any, principalment la casa Sánchez Cuello, la casa Warner o la casa Perentoni. A banda, com a un edifici privilegiat en el poble, està el Palau Vives de Canyamàs. El Palau de Benifairó de les Valls va ser durant segles l'edifici principal a esta antiga alqueria musulmana. Es tractava d'una edificació de planta quadrada amb pati central i torres als quatre cantons. I de quina època data el palau? El palau és de 1607 i actualment pertany al poble de Benifairó, encara que abans era de la família Vives de Canyamàs. Un dels seus membres era l'ambaixador i conseller de Felip III a Gènova. I portaren els arquitectes ací i és un dels millors exemples del País Valencià en arquitectura civil. El palau s'ha acostumat a la imponent mirada de l'església, que davant seu exhibís orgullosa un estil barroc amb certa influència aragonesa. Edificada al final del segle XVIII, la construcció del campanar hauria d'esperar fins als primers anys del segle XIX. Recentment restaurada, el temple lluís amb la justa sobrietat les pintures de Camarón. I mira, ací tenim la casa d'Alonso Sánchez Cuello, que va néixer en 1578, va ser pintor de cambra de Felip II. I actualment des de l'Ajuntament i va ser restaurada en 2009 i s'utilitza com a espai multiús per a xerrades, per a sala d'exposicions, presentació de llibres. L'Ajuntament de Benifairó de les Valls ostenta la propietat de la casa. L'any 2004 començà una rehabilitació que respectava els seus elements originals. Així, encara es poden veure les vigues de fusta al sostre, les parets de pedra o alguns arcs que la divideixen. Tot i això, l'adaptació s'ha tingut en compte les necessitats de l'època actual i l'ús que en requereix. El poeta i erudit Lluís Warner és un altre personatge il·lustre de Benifairó de les Valls. Sa casa no fa sinó transfuar l'amor i passió per la cultura. Si tenim en compte l'estil de la ceràmica arquitectònica de la cuina, la façana i les escales interiors, l'edifici podria haver-se construït la segona meitat del XIX. Simple.
La casa pertany a Lluís Werner, que va ser un escriptor del segle XX, valencià, i va ser un gran enamorat de la natura, i una de les parts més importants de la casa, pues, és el jardí que té. Si Lluís Werner tenia predilecció per una part concreta de la casa, eixa era el jardí. Li servia d'inspiració i d'ell es traben referències en poemes com Llama de amor viva. Esta tarde el jardín es un tierno poema, un poema viviente que no rima jamás. La lira del poeta, un poema divino que palpita en el viento y en el limpio cristal de la fontana pura. Un poema que vibra en la brisa sutil al lánguido compás del roce de las hojas y el caer de los pétalos, más blancos que las flores. Un poema que va envuelto en los dorados rayos de un sol que muere, recostado en celajes de límpido cendal. Un poema que es brisa, es canto y es arrullo, es luz, color, aroma, silencio, dulce paz. El poema que vibra siempre sobre nosotros, el que siempre sentimos y nunca rimarán los dolientes poetas que pasan por la vida, cansados de vivir, sedientos de ideal. Continuem assaborint amb gust aquella amable nostàlgia del passat. L'efecte és instantani, tan bon punt ens obrin les portes d'una altra casa gran de la localitat, la Casa Per en Toni. A la Casa Vella s'ha anat recollint any rere any, a més de les ferramentes necessàries de cada època, aquelles que van deixar de ser útils. El museu ha anat enriquint-se gràcies a les aportacions dels veïns i amics. Bon dia. Bon dia. Què porta ahí tan bon, i sa cassola? Una cassola d'arròs al forn. Si m'acompanyes, te explique com es fa. Vinga. Vaig al forn. Vinga, jo l'acompanyo. Ara, pues, anem. Vols que t'ho vaig a diguent? Contem, a veure. Pues mira, primer que res, posa un xorret o d'oli. En acabant, segons el que vull fer. Sembla que un no conega de veritat un poble fins que no coneix el seu menjar. A Benifairó de les Valls, els seus plats giren al voltant de l'arròs i dels productes de l'horta. Les aromes i el paladar ens prenen tot el protagonisme. I ara esperar, quant espereu? Una horeta. Una horeta. I a banda de l'arròs al forn, quines altres especialitats prepareu així en Benifairó? Pues fem coques, coques salades i coques dolces. Les coques salades, pues tenim coques de tomata, de verdura, d'anxoves, de ceba. De dolces tenim la coca d'arròs, la coca de poma. Ja sabes, això és... Si diem el prim, el pan quemao, i el pan quemao del xicotet és el pan quemao. Totes aquestes coses és molt típic de fer en festes. En festes del poble se fa molta coca d'aquestes salades. Té tot una bona pinta, que jo no sabria per on començar. El silenci a aquestes hores podria bressolar el poble. Quasi ho aconseguís si no fos pel soroll dels xiquets a la piscina.
Els pares es conformen amb la calma que dona saber-los segurs en una zona vigilada. A aquest parc venen famílies senceres a passar el dia. Els menuts i els més grans poden refrescar-se prenent el bany després de jugar al futbol o al tennis. I quan cau la vesprada, és un lloc de reunió per jugar a petanca. Per arribar a l'ermita que alberga la imatge de la Mare de Déu del Bon Succés, patrona de Benifairó de les Valls, hi ha que pujar una llarguíssima i monumental escala de 189 escalons. Però vos assegure que les vistes des d'ací paguen la pena. Des de la muntanyeta blanca, els ulls abasten un paratge increïble de la Vall de Segó, que actua de bàlsam després de l'esforç de la pujada. En el jardí s'alça una columna de pedra amb una imatge de la patrona. I a l'interior de l'ermita, la xicoteta imatge de la Mare de Déu del Bon Succés presideix l'altar. Són els veïns de la localitat els que passegen la Mare de Déu una vegada a l'any per Benifairó. Avui ha sigut un dia molt complet. Ara, després de relaxar-me una miqueta amb la lectura, me n'aniré a descansar. I demà tinc un dia de caminar, de senderisme, de contacte amb la natura, per conèixer les muntanyes que envolten Benifairó de les Valls. Quin recorregut tenim preparat avui? Bé, avui tenim pensat fer el recorregut del sender local del Tabalet i la Creu. Diguem que són les dues muntanyes més emblemàtiques d'ací de la Vall de Segó. I aquest sender té al voltant entre 7 i 8 quilòmetres de distància, un sender circular. I des d'ací doncs, podrem veure la mar, el Mediterrani. A l'altre costat tenim la Serra Calderona i a l'altre costat la Serra d'Espadà. I penso que disfrutarem d'un bon paisatge. Ens posem en marxa? Anem. Vistes tenim ací, Molt boniques, eh? Ací, a aquest punt del sender, diguem que tindríem el límit entre el que és la muntanya i l'horta d'aquests pobles. En primer terme tenim ací Benifairó. Pràcticament tot el que es veu és taronger. Sí, ací pràcticament és tot taronger. Allí tenim també una muntanya emblemàtica d'ací, que és la Rodana. Ací, a les muntanyes properes a la Serra Calderona, trobem una vegetació típicament mediterrània.